A Galilea, el seu poble de Natzaret, Jesús creixia i s'enfortia ple d'enteniment, i Déu li havia donat el seu favor. Quan Jesús tenia 12 anys, van pujar com cada any a Jerusalem a celebrar la festa de Pasqua. Acabats els dies de la celebració, quan ens en tornàvem, el noi es quedà a Jerusalem sense que ni Josep ni jo ens n'adonéssim. Pensant que era la caravana, vam fer una jornada de camí abans de començar a buscar-lo entre els parents i coneguts. Com que no el trobàvem, vam tornar a Jerusalem a buscar-lo. Al cap de 3 dies el vam trobar al temple, assegut entre els mestres de la llei, escoltant-los i fent-los preguntes. Tots els qui el sentien es meravellaven de la seva intel·ligència i de les seves respostes. Fill meu, per què t'has portat així amb nosaltres? El teu pare i jo et buscàvem amb ànsia. Per què em buscàveu? No sabíeu que jo havia d'estar a casa del meu pare? No vam comprendre aquesta resposta, però el noi tornà amb nosaltres a Natzaret i ens era obedient.